L'Ajuntament de Barcelona ha destinat una partida de 87 milions d'euros durant l'any 2021 per fomentar la recuperació de l'activitat econòmica a la ciutat, posant en marxa 82 mesures extraordinàries. Els cursos de reskilling han estat una d'elles, una àmplia oferta de formació per millorar el perfil o reorientar-se en 6 sectors estratègics de Barcelona. La Laia Toñelo ha estat alumna del taller d'envernissat i pintura d'embarcació. Actualmente estoy estudiando restauración y conservación de bienes culturales, entonces me pareció muy interesante explorar lo que era el ámbito más náutico. Me gustaría poder trabajar de algo que se acerque a este ámbito. Es algo realmente interesante, es algo diferente. Encuentro que es una buena oportunidad tanto para los jóvenes, sobre todo para las personas desempleadas o que estén en el paro, en el ERTE, lo que sea, y que haya nuevas salidas laborales. Aquesta és una de les 82 mesures per a la reactivació econòmica. Barcelona mai s'atura. Ajuntament de Barcelona.